Comencem el vídeo amb una descripció del somni complet. Em trobe a l'oficina treballant. S'ha fet de nit i l'oficina sembla estranya. No és tal qual el dia a dia. El cap ve a la meva taula i em diu que el treball està molt mal fet. M'amenaça i em crida molt fort i diu que em va a suspendre. Per tal de relaxar-me, vaig a la cafeteria per prendre alguna cosa. Però no sembla la cafeteria. Sembla més bé un bar d'institut. Joan, un company de feina, s'apropa i comença a espentar-me i insultar-me. Comença a estar molt nerviós. Em fica a córrer mentre em persegueix. De sobte, li ha canviat la cara i sembla un company de quan anava a primària, que sempre es clambava amb mi. Continua corrent i corrent i arriba a un lloc on hi ha dos taüts, un de gran i un de xicotet. M'apropi al gran i amb cautela i molta por l'òbric. Allí es troba Arnold Schwarzenegger, però jove. No entenc massa bé què està passant, però em fica trist. Amb por, òbric el segon taüt, un de molt menut. I està buit. Em desperte sobtadament i accelerat. Em trobo tot el dia pensatiu i apagat. Bé, el que he volgut relatar amb això ha sigut un somni. L'he relatat en primera persona per entendre-lo millor. Podríem donar-li des de molts significats, però el que li anem a donar és el que arribarem a conclusió en teràpia, per tal, ja que saber la història de la persona que ha tingut el somni i el moment en què es trobava. Esta persona acudeix en un moment on es troba en molt d'estrès laboral, on l'han ascendit, li han donat un càrrec més important, amb més responsabilitat, i on té por de no poder desenvolupar la feina tot el millor que podria. En cap moment el seu cap li ha molestat, ni li ha acusat de res, ni d'haver fet mal la feina, però ells són dubtes personals que té. No volia entrar avui en conceptes, volia entrar directament al turrón, per dir-ho així, volia entrar directament al somni, perquè siga més amè, perquè si no, si entrem en conceptes ens perdrem, però ja anirem entrant en els conceptes a poc a poc. El que vull que ara fem és, vaig a analitzar la conclusió que arribarem en teràpia, i ja en un altre vídeo aniré escena per escena i aniré introduint algun concepte i anirem veient per què cada part. Ell primer, si es donem compte, la conclusió que arribarem és que es troba en la feina treballant, el fet de que el cap va i es comença a cridar-li i es comença a amenaçar-lo i li diu que li va suspendre, és una por que té por de fer la feina mal, de no poder respondre a les expectatives que li han donat i que pogueren despatxar-lo. En canvi, si ja veig un primer concepte que ja introdueix el concepte de suspendre. Un suspendre no és un concepte propi de la feina, sinó més bé de classe, no? De que un mestre et pot suspendre. De sobte se'n va a la cafeteria a prendre alguna cosa i ja no és la cafeteria. De sobte és la cafeteria de l'institut. Així ja veiem un retrocés i ja es troba en una situació on ell va tindre sentiments similars. Es troba en l'institut. Joan, que és un company de feina, que és un company que ell descriu com una persona que té molta influència en l'oficina, que és molt xerra molt, és molt sociable, és molt irònica de vegades i pot arribar a ofendre, i ell descriu així a aquesta persona, però mai s'ha clavat en ell i mai l'ha molestat. Però de sobte comença a molestar-li en la cafeteria, comença a molestar-li i té sentiments que es sent assetjat. De sobte comença a córrer i Joan ja no és Joan, sinó ja és el xiquet que li molestava quan anava a primària. Ja hem retrocedit de l'institut a primària. De sobte, xiquet li molestava, descobrim que té patrons comuns el xiquet que li molestava amb Joan de l'oficina i per això ha hagut una substitució. Ha hagut una substitució de persones on ha substituït a Joan per el company de primària que li molestava. Comença a perseguir-lo i de sobte ell va retrocedint i arriba a un lloc on hi ha dos ataüts. Ell ahir és més menut i hi ha dos ataüts. Un gran, obri, i es troba l'actor Arnold Schwarzenegger de jove. Ell fent-li preguntes, és la caracterització de Conan, la pel·lícula de Conan, on Arnold Schwarzenegger estava en una etapa molt jove, molt musculós, i era un personatge molt potent, no? Molta força.
Interrogant-li sobre quina va ser la primera mort que va experimentar, trau del seu tio, que va morir quan ell anava a primària, i que en certa manera preguntant-li que quines són les característiques que ell més recorda de son tio, pues unes característiques d'un home de camp molt fort, del que els seus pares contaven moltes anècdotes, que fins i tot un dia se va estropear el cotxe i ell sol va poder alçar el cotxe per canviar la roda. Aleshores hi ha hagut ahí una associació. Obrir el taüt i veure son tio mort hauria sigut una imatge massa impactant, que no haurà pogut suportar. Aleshores l'inconscient ja fa una filtració, fa una substitució. Agafa son tio i agafa un personatge que li inspira característiques similars i fica en el taüt a Arnold Schwarzenegger, que en certa manera té característiques que per a ell li recorden a son tio. Evidentment, si ho somiarem una altra persona, doncs tindrà un altre significat. Però en aquest cas particular li recorda a son tio. Hi ha hagut una altra substitució. Entonces, ahí ens trobem la primera volta que va experimentar la mort. De sobte, obri l'altre taüt i està buit. La conclusió que arribem és que ell, quan va ser la primera vegada que va experimentar la mort, i va ser quan se va adonar que no anàvem a estar així per a sempre. I aquest taüt seria un poc la substitució de que aquest taüt pot arribar a estar ell en algun moment. Entonces, així, esta seria un poc la interpretació que li donarem per damunt. Després entrarem als conceptes, perquè així primer aniria el concepte d'inseguretats i pors, la por màxima, que és l'afrontació que fem cada un de la mort, que després ja li busquem un altre significat també. Tots afrontem la mort d'una manera o altra, és una por que ens afecta a tots i cada un la sobredú d'una manera diferent. A un li pot afectar o un altre simplement pot obviar-la i no donar-li pensaments. Però així ja tenim molts conceptes. Tenim el concepte que en psicoanàlisi diríem de castració o de pèrdua, on experimentem que no podem fer-ho tot perfecte, i les inseguretats i les pors, i també experimentem la relació amb la mort, així des del seu primer contacte amb ella, que va ser a través de la mort del tio. També veiem les substitucions que fa l'inconscient. I després veiem la utilitat, perquè ell, en la seva situació actual, té una sensació de molta ansietat, està molt ansiós per la feina, arriba a casa, li costa dormir, i així veiem que quan se desperta té sensació de tristesa, es troba apagat, però si ens donem compte ja no té aquesta sensació de nervis, ja no està tan ansiós. Aquest somni ha jugat, per dir-ho així, un paper, no? Ha aconseguit passar-lo d'una situació d'ansietat a una situació d'estar apagat. Perquè una situació molt continuada d'ansietat i d'estrès sí que ens podria perjudicar. Evidentment, la contrària també, però el cos és la forma que troba a través de somnis d'apagar un poc aquesta ansietat, no? I bueno, este és un primer pas que volia analitzar, anar directe, com he dit, al somni complet, i després he fet una primera interpretació general, però no ens quedem ahí perquè ho he fet per damunt i n'hi ha molts matisos, que continuaré en un proper vídeo perquè no vull que se queden massa llargs. Serà una sèrie de vídeos curts per a que no resulte massa pesat.